Hola i benvinguts a una nova edició del programa En Xoc. A partir d'este moment, el món de l'esport de la Pobla agafa tot el protagonisme en Telepobla amb un programa marcat per la secció de l'entrevista. Avui tindrem amb nosaltres a Juanjo Bendicho, mestre d'Educació Física i promotor d'un esport nou com és el Colbol. Bueno, un esport nou, un esport ja quasi 30 anys de vida que en les últimes setmanes ha viscut la celebració del Campionat Nacional i pròximament la fase final de la temporada, on se disputarà la final autonòmica, però també el programa tindrà el seu bloc de notícies, un bloc de notícies que ve capitanejat per la gran victòria de l'Atlètic Vallbonense 3-2 enfront de l'Sporting Mislata. Últim partit de la Lliga en el Salvador Martí i penúltima jornada del campionat, amb tot encara per decidir per al Vallbonense, que començava la jornada 29 amb els deures per fer i situat en llocs de descens. La prèvia del partit servia per a retre homenatge a David Corell, que abandonarà la pràctica del futbol a final de temporada i que diumenge disputava el seu últim partit com a local després de tota una carrera vinculat al club del Salvador Martí. En xoc, tres punts vitals per als dos equips, ja que el Mislata era quer, però encara amb possibilitats matemàtiques de salvació. Començava el partit amb indefinició en la defensa blanquirroja, però amb falta de punteria per part dels mislaters. A poc, el vallbonense començava a xafar àrea rival, però repetint la tònica habitual de la temporada, en la qual les oportunitats finalitzaven amb el ull en la grada, però sense gol. El Mislata, tot i no estar jugant una bona primera part, atacava amb perill, i cada arribada a la porteria de Josep feia contindre la respiració a tot el Salvador Martí, ja que cada aproximació era amb perill, com en este centre xut al travesser, a poc del descans. La segona part començava amb el vallbonense demanant protagonisme, acumulant ocasions sense encert, però amb la sensació d'haver fet un pas endavant. Era al minut 71 quan el partit es posava coster amunt. Jesús Sánchez anotava el 0-1 fent que el fantasma del descens sobrevolara el Salvador Martí. Este gol capgirava provisionalment la zona de descens, fent que Mislata i vallbonense empataren a punts. El 0-1 només durava 7 minuts en el marcador, ja que Jabu empatava el partit i posava l'esperança en la remuntada. Entrava el partit en una fase en la qual la balança podia decantar-se a qualsevol banda i el vallbonense ho intentava a la desesperada. El que ningú esperava era que en el 88 el Mislata marcaria en esta contra l'1-2. Un gol que deixava quasi tocar de mort als blanquirrojos. Contraatac ràpid que alçava polèmica per possible fora de xoc en un gol que pujava el marcador i pareixia que sentenciava el partit i quasi la temporada per al vallbonense. El que ningú sabia en aquest moment era que se n'anava a viure un temps de descompte i un desenllaç que ni en les millors pel·lícules. Parra empatava el partit i obria l'esperança en una remuntada que pareixia impossible. Perfecta definició del davanter del vallbonense que afusellava sense pietat al porter de l'Sporting Mislata. I amb més de 5 minuts per damunt del temps reglamentari, quan ja no quedava temps i pareixia que el partit finalitzaria amb empat, Jabu obrava el miracle. Amb l'espenta de la graderia i amb una bona jugada que va tindre tot l'encert que ha faltat durant la temporada, pujava el marcador el 3-2 en una remuntada de les que fan història. Al final teníamos un planteamiento que no hemos hecho, no nos ha salido muy bien, la verdad, también por el calor, por el día que hace, pero bueno, al final la segunda parte hemos decidido estar más juntitos, apretar con más balones arriba, y la segunda jugada, y a partir de ahí pues nos hemos estado más fuertes y no nos hemos defondado tanto, y pues bueno, hemos podido hacer más llegadas, y la suerte es que han habido más goles, que no nos ha pasado todo el año, pero hoy pues han entrado. 0-0, 0-0, 0-0, no entraba. Segunda parte modificamos el juego, lo modificamos, vamos a por ellos, tenemos ocasiones claras en los primeros 15-20 minutos y cuando mejor estamos, que parece que vamos a marcar un gol, nos marcan ellos el primero. Y decimos, pues nada, pues quedan 20 minutos, vamos a por ellos. En 20 minutos intentamos marcar un gol, conseguimos lo más difícil, que para mí es el empate, y después de conseguir el empate nos marcan el segundo a falta de 5 minutos y ahí decimos, a la mierda todo ya. Ponemos con tres defensas, tíos arriba, nos da igual que nos marquen el tercero, vamos a por el empate. Pues si podemos empatar y la semana que viene, pues si ganamos, pues bueno, dependemos de nosotros. Y nada, hemos marcado el empate en el 90, hemos seguido arriba y en el 95 hemos marcado el 3-2 y la verdad es que ha sido una locura de partido.
remuntada èpica, amb la qual abandonar els llocs de descens i així no haver de dependre de tercers resultats en l'última jornada, on el Vallbonense jugarà en Godella buscant com a mínim igualar els resultats dels seus rivals i sabent que la victòria li assegura la salvació. El Godella no se juega nada, nosotros no jugamos la vida. No sabemos si con el empate ya estamos salvados o con la victoria, por lo tanto tenemos que ir a ganar, que a lo mejor el empate ya nos vale, pero no lo sabemos hasta que no acabe el partido. Entonces, nos vale el empate, nos vale la victoria, ¿qué tenemos que hacer? Pues ganar, que eso nos vale seguro. Victòria de les que no s'obliden en un partit molt especial per a David Corell, ja que els de diumenge eren els seus últims minuts com a jugador en el Salvador Martí. Habíamos decidido que era el último, sobre todo aquí en casa, porque ya, bueno, es ya ahora por el dolor de espalda que ya es insoportable y bueno, ya los chavales que vienen por detrás jóvenes se apretan mucho y yo pues ya no llego a eso, o sea que, pero bueno, bien, sí, muy contento sobre todo por ganar así en el último minuto, porque parecía, la verdad que parecía todo perdido, pero bueno, quedaban 5 minutos y bueno, la verdad que los chavales han venido arriba y bueno, la verdad que lo voy a recordar siempre así. Amb esta victoria, el Vallbonense abandona els llocs de descens i suma 33 punts. El descens és cosa de 3 equips, Vallbonense, Benetússer Favara i Bétera. 3 equips, un punt de distància entre ells i 2 places de descens a segona federació en joc en l'última jornada. Ara queda només un partit, 90 minuts per a finalitzar una temporada i seran el dissabte 18 a partir de les 5 de la vesprada contra el Godella, en un enfrontament en el qual la victòria certifica la salvació. Serà tot o res per a una temporada plena de dificultats per al Vallbonense, però que encara s'està a temps d'arreglar. I per segona setmana consecutiva, el trinquet Miguel Canya era seu d'una partida del campionat individual d'escala i corda, el trofeu més important de tota la temporada, amb l'enfrontament entre Salva i Guillermo. El trofeu president de la Generalitat repetia el trinquet poblal tras setmana per fer-nos presenciar una partida d'altíssim nivell. Els 7-6 de final H van deixar viu a Guillermo, el cap de sèrie número 10 de la competició, és d'aconseguir una remuntada al tram final de la partida amb el 60-55 final. La partida, de fet, pintava de color blau en els moments inicials. Salva, de 44 anys, continuava la línia que li va fer servir derrotar a Vicent de Vinales al mateix trinquet 7 dies abans i jugava intel·ligent i tranquil per ficar-se 30-45. El nivell dels dos pilotaris pujava amb el pas del temps i els xocs s'allargaven perquè Guillermo aprofitara la seva pegada i encadenara una millor dinàmica per a redonir 15 i alçar-se en la victòria final amb un tens últim xoc. El pilotari del Puig avança ronda i haurà de mesurar forces amb Salva Palau al trinquet d'Ondara el pròxim 21 de maig per un lloc a la fase de quarts de final. Una fase que farà parada a la Pobla el pròxim dilluns 3 de juny en un enfrontament que encara està per decidir. Feia la Copa del Món de Gimnàstica Rítmica parada esta setmana a Portugal i la selecció espanyola, capitanejada per Mireia Martínez, torna a deixar-nos un grapat de medalles. Cap de setmana ple de bons resultats en una nova jornada del Campionat del Món per a la selecció espanyola de Gimnàstica Rítmica. L'equip sènior, format per Inés Bergua, Salma Solaun, Anna Arnau, Patricia Pérez i la poblana Mireia Martínez, aconseguien la medalla d'or en la classificació general, quedant per davant de Brasil, que va fer plata, i la selecció francesa, que guanyava el bronze. Els bons resultats no acabaven amb la medalla d'or de la classificació general, ja que en les finals de diumenge encara hi hauria més. En la final, amb 5 cèrcols, la selecció espanyola tornava a pujar al més alt del pòdium i guanyava altra medalla d'or, quedant de nou per davant de Brasil i França. En l'última actuació, la de la final de l'exercici mixt amb cintes i pilotes, les gimnastes espanyoles guanyaven la medalla de bronze. Gran cap de setmana amb uns resultats molt bons, que són l'avançada del Campionat d'Europa, que es celebrarà del 22 al 26 de maig en Budapest i que serà una de les grans últimes proves de cara als Jocs Olímpics de París.
temps per a l'entrevista al programa En Xoc d'esta setmana i tal com hem dit en la presentació del programa, avui anem a parlar de Colbol. Segurament en casa, pares i mares de la Pobla no estiguen encara molt orientats, o si els diuen la paraula Colbol, no coneguen molt bé l'esport que anem a tractar avui en l'entrevista, però de segur que si parlen els seus fills, segur que ells i elles són coneixedors i experts d'aquest esport que principalment té un predicament molt gran en els col·legis del nostre municipi per extensió de tota la província i de tota la comunitat valenciana. De fet, el Colbol ve de celebrar el seu campionat d'Espanya fa poques setmanes a Meliana per a parlar d'aquest campionat, per a parlar de com ha arrelat tan fort aquest esport genuïnament valencià entre els nostres col·legis i sobretot del futur que li queda per davant. Tenim amb nosaltres el seu inventor, Juanjo Bendicho. Benvingut al programa En Xoc. Què tal? Moltes gràcies. Fer a memòria que estigueres ací ja en desembre de l'any 2017, han passat 7 anys, vol dir que al Colbol i al programa En Xoc no li van mal les coses, no? Anem avançant, anem evolucionant, sí. Bueno, comenta'ns una miqueta, venim de celebrar un campionat d'Espanya, que, per el que hem pogut llegir en premsa, ha sigut un complet èxit de participació, d'organització, però sobretot també del alt nivell de Colbol mostrat pels equips a nivell tàctic, també. Sí, bueno, parles tu de que vam estar ací l'any 17, l'any 17 va ser l'any de celebració del primer campionat d'Espanya. Va ser la primera volta que donàrem el vot a que la vessant competitiva del Colbol anara més enllà de lo que era el territori valencià. Es va crear el primer campionat d'Espanya, que va tindre una edició en el 17, en el 18, en el 19, desgraciadament en el 20, vingué lo que vingué. Ja se'n recordeu. Vingué lo que vingué, i des de l'any passat hem recuperat aquest campionat. Estem en el procés de recuperar un poc tota aquesta inèrcia que portàvem abans de la pandèmia, que la veritat és que es para una miqueta, i este any la veritat és que ha sigut, diguem, la reconsolidació, no? Pel fet de l'alt nivell de Colbol que han mostrat els equips que han vingut i que l'organització, pues, ha sigut un esdeveniment del que estem molt pagats i molt contents i que estem en aquest camí de continuar creixent en participació, en pràctica i en la competició, diguem, més important del nostre esport segueix creixent. Veure que els equips mostren per primera vegada un nivell superior al que hem pogut veure en edicions anteriors diu dos coses. Una, que les classes i els mestres se ho agafen molt en serió, i l'altra, de la bona acollida i del bon predicament que té entre l'alumnat, no? Sí, sí. Bé, nosaltres la pràctica i l'extensió a nivell escolar és altíssima. Estem també ja en el camí de començar a tindre presència fora de lo que és l'àmbit estrictament escolar, i d'ahir naix que hi hagin ja escoles de Colbol on hi ha xiquets i xiquetes que entrenen setmanalment, i això fa que milloren moltíssim a nivell tècnic i tàctic, i això s'ha vist en el campionat. Equips molt treballats, un alt nivell físic, tècnic, i que s'han vist partits de molta qualitat. Parlaves d'una reconsolidació d'un campionat que tornava a celebrar-se l'edició passada després de, bueno, aquesta aturada obligada, no?, perquè tingui la pandèmia i que tant ha afectat al món de l'esport en general, i el que sí que és de veres és que tant pre com post-Covid les xifres de participació sempre que heu organitzat un gran campionat avalen al Colbol, la qual cosa vol dir que se va per el bon camí. Sí, sí, nosaltres estem molt contents. A nivell de lo que és el territori valencià tenim la Lliga de Colbol dins dels Jocs Esportius de la Generalitat, i allà tenim una participació de més de 5.000 esportistes en edat escolar. El campionat d'Espanya era una aposta d'anar un poc més enllà, d'una competició més propera a lo que és la competició tradicional, i obrir-ho a altres comunitats autònomes. Si és de veres, com tu comentaves, que el fet de la pandèmia va tallar molt, sobretot el fet de que se traslladaren equips d'altres territoris, i estem un poc en el procés de recuperació d'això, no? I ara estem en un moment de la temporada en el qual és moment de finalitzar campionats, d'obtindre resultats, venint d'un campionat d'Espanya, i en no poc més de temps venen unes grans finals que tenen ací el cartell. Comenta'ns un poc quin és aquest gran esdeveniment. Sí, el que te comentava, les dues grans línies a nivell de competició del Colbol és, per una banda, el campionat d'Espanya, que acabem de comentar, i per una altra banda és la competició a nivell autonòmic. A nivell autonòmic s'articula en el que s'anomena la Lliga Oficial de Colbol, que està escrita als Jocs Esportius de la Generalitat, i es fa una lliga al llarg de tot l'any, des d'octubre fins a ara, fins a abril-maig, i que culmina en unes finals que celebren a finals de maig. Unes finals que fan una participació de tots els equips que han participat al llarg de la lliga en unes jornades que es fan en
quatre seus diferents, Novelda, per a tota la zona d'Alacant, el Xinet, per a la zona, diguem, del sud de la província de València, i després Meliana i Burjassot, per a la que seria la ciutat de València, la resta de la província de València i Castelló, no? Entonces estem aglutinant, pues, el que te diria, entre 4 i 5.000 xiquets i xiquetes, practicants de Colbol, que representen els seus centres educatius o altres entitats, i que les finals de Colbol és la culminació de tota la participació que han tingut al llarg de tot l'any en el que és la Lliga. Abans d'endinsar-se una miqueta més en com van ser els inicis i tota l'evolució que ha patit el Colbol fins al dia d'avui, què té el Colbol? Que no existís i en poc més de 2 dècades, quasi 3, és un complet èxit allà per on passa. Bé, fonamentalment el Colbol, jo sempre ho he explicat, el Colbol, jo soc professor d'educació física i jo me n'adone que els esports d'equip tradicionals, que tenen moltíssimes coses bones, tenen algunes mancances. És a dir, els xiquets i xiquetes sempre jugaven separats. En una societat actual, lo lògic i lo normal és que qualsevol altra pràctica la juguen junts. Els esports col·lectius tradicionals tenien un component molt individualista, aquell xiquet, xiqueta, aquell jugador sempre molt habilidós... Sempre busquem el crack de turno. Molt habilidós, acaparava pràcticament tot el xoc. Això a nivell educatiu no era massa recomanable perquè es produïa una fractura cada volta més ampla entre els hàbils i els no hàbils, perquè els que no eren massa hàbils no entraven en xoc, no milloraven. Amb la qual cosa, jo busco una alternativa que trenqui aquestes circumstàncies, no? Que sigui un esport cooperatiu totalment, es juga al primer toc, cooperació màxima, un esport mixte, que juguen xiquets i xiquetes junts, un esport molt senzill, que permeta que qualsevol persona, inclús persones en diversitat funcional, puguen practicar-lo i inclús disfrutar-lo pràcticament des del minut zero. És a dir, buscant donar-li o dotar a l'esport en tot aquest atractiu que té a nivell de lúdic, a nivell físic, a nivell d'expansió física, no? Dotar-lo d'uns fonaments educatius, no? Això, d'alguna manera, va caure de peu i molt de professorat d'educació física es dona compte que era una alternativa molt adient, molt real i que aconseguia suplir algunes de les mancances que comentava abans dels esports tradicionals. Això, junt a que és un esport molt divertit, molt fluid, en el que tots participen, en el que molt igualitari, pues, tot això ha anat creant una motivació per a la pràctica del Colbol altíssim. I això, junt a que el professorat ho veu com una ferramenta molt útil per a educar a través de l'esport als seus alumnes i alumnes, pues, poquet a poquet ha anat creixent el seu coneixement i pràctica. Però fonamentalment, i acaba, sobretot és que és un esport molt divertit, en xoc molt fluid, en una implicació motriu molt alta, és a dir, el xiquet i la xiqueta, el jugador s'ho passa molt bé i això el fa repetir perquè disfruta moltíssim, se sent important, se sent necessari, se sent aglutinat dins d'un equip al ser un esport tan cooperatiu, i això fa que al sentir-se bé vulgui practicar-lo i repetir, no? Amb una idea clara i ja consolidada, explicar què és el Colbol i com funciona és relativament fàcil, sentint-te tu encara molt més, però el procés en l'inici no seria tan fàcil. Com se passa de voler pensar o que per el cap te barrunte la idea d'inventar un esport fins que acabes sabent com, de quina manera i establir les regles? Perquè aquest camí tampoc seria del tot fàcil. Sí, però de tota manera va ser una cosa molt natural. Vull dir, jo comencé a pegar-li voltes... Si vols fer-ho no ix, no? Jo comencé a pegar-li voltes i dic... A veure, vaig a canviar això, vaig a buscar aquesta alternativa, i arriba un moment que comencem, Colbol, el seu nom ja ho indica, l'habilitat bàsica és el colpeig, és a dir, jo necessitava que el xiquet, la xiqueta, el jugador, no tinguera massa temps de domini del baló, massa predisposició a l'individualisme, necessitava que fos molt cooperatiu, aleshores el colpeig era l'habilitat ideal, ¿vale? Jo el creé, comença a jugar amb els meus alumnes i des d'un principi veig que funciona als objectius que jo volia i que damunt el que te comentava, tenia un grau de motivació altíssim. Jo el que faig és ho comento a companys meus. Mira, estic fent aquesta activitat, este xoc, proveu-lo, tal. Això, el company que el prova, ostres, brutal, tio, molt bé, tio, participen tots, estic aconseguint... I arriba un moment
que els propis alumnes volen competir. Que nosaltres volem competir a d'això i creem un primer, una primera trobada, un primer campionat entre tres pobles de la comarca de l'Horta i naix la primera trobada de Colbol. Un poquet, això va ser l'inici. Arriba un moment que una persona de l'administració veu això i un inspector d'educació i li veu potencial i diu, escolta, això està molt bé, això n'hi ha que traslladar-ho a altres professors. Naix un curs de Colbol, comença a eixir en premsa, és a dir, i arriba un moment en què això n'hi ha que dotar-lo d'una estructura, un reglament ja tancat, un valor determinat, una sèrie, i donem aquest passet de lo que és la patent, la reglamentació i el tancament de lo que és l'esport com a tal. És a dir, que el procés inicialment és un poc molt espontani, molt natural, no? Els passos que donem al principi. El que sí que era impossible que tu hagués pogut arribar a pensar en aquell moment primitiu del Colbol, les casos anava a estendre com una taca d'oli de la forma que s'ha estès, no? Sí, mira, te fico un exemple. L'any passat vam estar promocionant el Colbol en diferents països d'Europa. A través d'un projecte europeu vam estar en Romania, en Lituània i en Grècia. Jo vaig estar a la Universitat d'Atenes explicant Colbol. Clar, a vegades, ixe dia per la nit, quan arribes a l'hotel i tal, comences a pensar i dius, ostres, tio, és que estem en Atenes, en la capital olímpica del món, explicant Colbol en la universitat. Pues clar, tu en un principi no penses en l'abast, ja t'he dit, hem anat donant passeig. Hem sigut molt insistents, molt treballadors, i hem anat sempre molt poquet a poquet. Anem a veure quin objectiu podem aconseguir esta temporada, este curs. I hem anat a poc a poc anant dotant-li de lo que és un projecte educatiu i esportiu amplíssim en estos moments. I este projecte europeu que ara estaves detallant, que desenvolupeu l'any passat, també portava molt de la mà que el Colbol creixera per a la gent amb diversitat funcional, que també ens estàs explicant fa un moment, i quasi ja és com arredonir, no?, i posar-li la cirereta del pastís a un esport que ha passat de no existir a... Això ja ho dic jo de la meva collita, a ser quasi l'esport perfecte. Bé, nosaltres, mira, eixa característica de crear un esport que fora molt senzill, en què tothom tinguera la possibilitat de practicar-lo, fa que en un moment determinat persones que se dediquen a atendre a persones amb diversitat funcional que feien altres esports més tradicionals, diuen, ostres, este s'acopla molt a les necessitats del nostre col·lectiu, no? No estava pensat directament per a aquest col·lectiu, estava pensat que qualsevol persona el poguera practicar. Això ens porta a fer una línia de treball de formació de monitors i d'entrenadors que se dediquen especialment a persones que tenen algun tipus de diversitat funcional. Això feu que naixquera una competició amb aquest tipus de persones i que al llarg de dos anys han fet moltes activitats amb el col·lectiu de persones amb diversitat funcional. El projecte europeu anava fonamentalment a donar a conèixer el Colbol en altres països d'Europa, però com molt bé tu has dit, lligat a que el Colbol fos una ferramenta per a que fomentara l'increment de la qualitat de vida d'aquestes persones a través de la pràctica d'esport. Desgraciadament, aquestes persones tenen, per les seues característiques, major dificultat per a la pràctica esportiva i, a través del Colbol, un esport senzill, fàcil d'entendre, fàcil de jugar, tenien una finestra per a que la pràctica esportiva formara part de la seva vida quotidiana i que això repercutira en una millora de la salut, una millora de les seues relacions socials, una millora de la seva autoestima i, d'alguna manera, que fora també una ferramenta per ajudar a aquestes persones, no? Quan un projecte, siga de la matèria que siga, en aquest cas és esportiva, se vol que vagi molt més enllà de l'àmbit que a un li rodeja, és el cas del Colbol, que des de les teues classes d'educació física ha anat creixent fins i tot a diferents països europeus, òbviament també s'ha de tindre el suport de les institucions, que moltes vegades és el més complicat d'aconseguir, i en aquest cas, aquest cartell, com podem veure també, ahir és un bon exemple, tant ajuntaments com diputacions, com Generalitat Valenciana a través de la Conselleria, des de fa molt de temps, afortunadament, cooperen de la vostra mà. Sí, anem a veure. També ha hagut un treball de mostrar-los el que fèiem, de demostrar-los en fets fins a on arribàvem,
la gent que hi havia implicat, la gent que hi havia darrere, els valors que hi havia darrere del nostre esport, i sí, la Direcció General d'Esports, la Diputació de València, la Fundació Esportiva Municipal de la Ciutat de València, diferents ajuntaments, pues, ens impulsen a través de la cessió de les instal·lacions, dels recolzs dels nostres projectes, de les competicions, i evidentment que les institucions creguen en el que és el Colbol, creguen en este projecte i ens donen un xicotet d'impuls, sempre és benvingut. Si un mestre vol començar a practicar Colbol amb el seu alumnat des de zero, sense haver practicat anteriorment, quins són els passos que ha de donar per a fer-ho de la forma més reglada possible? A veure, el primer seria visitar la nostra web, www.colbol.com, on tenen informació, tenen els reglaments, se'l poden baixar, tenen vídeos explicatius, hi ha un vídeo didàctic, és a dir, poden conèixer les activitats que fiquem en marxa, tenen, diguem, una visió amplíssima de lo que és el Colbol, professorat o qualsevol persona interessada. Arran d'ahí, el millor és ficar-se en contacte amb l'Associació Esportiva Colbol, que és la federació que regula aquest esport, perquè nosaltres fem formació per a àrbitres, per a entrenadors, per a professorat, fiquem en marxa campus, tornejos, tallers, activitats, xerrades, és a dir, fem un gran ventall d'activitats de promoció, de formació i de pràctica del nostre esport. Qualsevol d'elles podrien vindre, participar, fer algun curs de formació i anar de la mà nostra en què podem ajudar-los a que la implantació del Colbol en el col, en l'institut o en l'entitat que siga molt més fluida i més fàcil. Després està la participació en la Lliga de Colbol, que això també és un dels punts. Una vegada tu has començat a practicar Colbol i has començat a introduir-lo en la teua entitat, el passet següent natural és que el teu alumnat o els teus esportistes participin en la competició. Podríem dir que el projecte ara quasi que se ven a soles. Però imagina que dels principis, no, de quan començares, encara que sigui un poc anecdòtic, però això també ajuda, no, en el creixement, no, i en l'expansió del grup. Imagina que al principi també hi haurien reaccions un poc com dient, què ens estàs contant? Això de què va, no? Perquè arribar a dir que has inventat un esport i que damunt és lo más de lo más, per dir-ho d'alguna manera, n'hi hauria gent també un poquetet que se ho agafarien pinces al principi. Totalment. Jo te puc parlar inclús dels meus amics. Dels meus amics que jo els parlava del Colbol i i se rien. Ja estàs una altra vegada del Colbol, no? Sí, sí, ara no s'arriben tant. No, vull dir-te, sí, és de veres. Parlar de que s'ha inventat un esport quasi ja en el segle XXI, diuen, home, si està tot un poc ja inventat, no? Sobretot, jo crec que la gent, quan s'ha donat compte el caràcter seriós i professional que tenia este projecte, fins a on hem arribat. Vull dir-te, hem rebut premis a nivell autonòmic, a nivell nacional, reconeixements a nivell europeu. Vull dir-te que el Colbol és un projecte molt, molt seriós, molt, molt, molt treballat, i poquet a poquet hem anat guanyant-se a través del treball i les evidències, pues el respecte i la consideració, no? Vull dir-te, sí que és de veres que al principi, pues, com totes les coses, no? Costa, i un poc el camí que hem anat fent ha sigut sempre, com t'he dit abans, en anar un passet més, cada any un passet més, aconseguir una cosa més, tindre el reglament tancat, tindre el valor reglamentari, arribar a un número determinat de centres, créixer la lliga, créixer... Hem anat sempre donant passeig, sempre en positiu, no? I això ha sigut el camí. Òbviament, això comença primerament practicant-se en els patis dels col·legis. La teua relació amb la docència ja ha quedat clara al llarg de l'entrevista. El que sí que és de veres és que allò que se plantegeu o allò que voleu aconseguir amb el pas dels anys, sabent ja molt bé que és una idea contrastada i consolidada, és continuar creixent, que no tinga sostre. Comentaves que ara ja heu passat dels col·legis a que se creen ja escoles de Colbol. Este és un camí encara que serà prou llarg i que costarà millor una miqueta més d'assentar, però bueno, altra vegada seria el següent pas, no?, per acabar de consolidar-ho de forma definitiva. Sí, el que el Colbol tinga una presència cada volta més creixent fora de l'àmbit estrictament escolar, no? És a dir, fora de lo que serien les escoles i els instituts, que comencen a haver competicions i tornejos en edats més majors, inclús en adults,
que ixa pràctica no se talli en l'escola, sinó continue, i que les competicions que nosaltres desenvolupem pues, continuen creixent. Un poc l'objectiu és pues, que tinga el mateix estatus que qualsevol altre esport. Vull dir-te, a nivell de pràctica i d'implantació és molt alta, però necessitem també arribar a diguem, als ressorts que tenen els esports més tradicionals, que a lo millor en alguns casos tenen menys practicants, però tenen unes estructures molt consolidades, igual són inclús esports olímpics, és a dir, pues anar arribant un poquet a lo que seria la estructura i organització de qualsevol esport que existeix. Jo no sé si això que te vaig a preguntar ara t'has parat en algun moment a pensar-ho, però també és una visió que veig jo un poc des de fora, i és el Colbol, a totes aquelles persones que el practiquen, com els mestres en aquest cas, el valor que li dona afegit a la assignatura d'educació física, que tradicionalment és una assignatura que pareix que no se li fa el cas o no té el pes que deuria en la formació, i és de veres que l'esport ja avui en dia està molt més assentat en la nostra societat del que realment es creiem. Vull dir, els estudis diuen que més del 50% de la població practica esport de forma natural, els beneficis que té l'esport per a la vida i per a la salut de les persones és completament inqüestionable, i fer que a través de l'assignatura d'educació física s'aconseguisca eixir del col·le, conèixer amics, participar en campionats, que els pares assistisquen als campionats, dota d'un valor a l'assignatura que això sí que és de veres si vols fer o no eix. Anem a veure, l'esport no deixa de ser per a les persones que se dediquen a l'educació una ferramenta, una eina per a educar. Evidentment, té que estar estructurat i té que estar organitzat d'una manera que fomente una sèrie de valors que tu vols transmetre, no? Per això el Colbol, ixe caràcter de cooperació, ixe caràcter d'igualtat de gènere, ixe caràcter d'inclusió, és a dir, estàs mostrant-li a l'alumnat, estàs mostrant-li als xiquets i xiquetes, als que estàs educant-los i estan creixent, que n'hi ha una altra forma de fer esport, en el que podem competir, però podem ser amics, podem jugar junts, som igual els homes que les dones, etc. Però és que anem més enllà, l'esport te dona valors de l'esforç, te dona el valor del sacrifici, de ser capaç de tolerar la frustració quan perds, és a dir, és una ferramenta educativa brutal. Si damunt ixa ferramenta a l'alumnat el motiva i dona tot lo d'ell perquè se ho passa bé i disfruta, vamos, ho tens mig camí aconseguit, no? Evidentment, no vaig a ser jo així estaria defendent la pràctica esportiva, però 10 hores. No, però és una realitat que tal vegada com a assignatura xiquets, xiquetes, famílies en general no li donen la importància o el valor que té, quan després sí que vivim en una societat que torna a dir, estadísticament està demostrat que sí que li dona a l'esport la existència i el valor que ha de tindre per lo important que és per a les nostres vides, i tal vegada aquest tipus d'activitats fan que tinga i aquest valor afegit que moltes vegades pensi que sigui com una assignatura per a reomplir, no? Exactament. La educació física, com la seva paraula indica, és educar a través del moviment, a través del cos, i és l'única assignatura que pot fer-ho. És a dir, és única. Per tant, el seu pes ha de ser, hauria inclús de ser més important del que té, perquè la resta d'assignatures no eduquen a través d'eixos paràmetres que té l'educació física. A més, que n'hi ha que aprofitar-ho, que mentre que estiga en l'educació obligatòria és gratuït, i després quan te vols apuntar a qualsevol escola o gimnàs, pues sempre és una miqueta més gran. De fet, mira, lligant amb això, hi ha un moment, crec que és l'any 2014, que el currículum d'educació física de primària i de secundària en la Comunitat Valenciana inclou el Colbol com una de les activitats a fer. És a dir, en l'any 2014, ja portàvem molts anys treballant el tema, la pròpia administració, diguem, normalitza algo que ja ocorria, que era que molts centres educatius utilitzaven el Colbol com una de les descontinguts des de l'àrea d'educació física, i ho fica, ho introduís dins del currículum, diguem, obligatori, tant per a primària com a secundària, dins de l'àrea. Això va ocórrer en el 2014. Per últim, i per a finalitzar l'entrevista, tenim les finals de Colbol a final de mes, i no sé si pots avançar, o n'hi ha en previsió, o ja hem vist des de la pròxima temporada quins serien els següents projectes per a continuar amb la consolidació i al mateix moment l'expansió, que és el que està passant. Sí, mira, ara el final de temporada sempre va marcat
per les finals de Colbol, que tanquen el que és la competició a nivell autonòmic, el campionat d'Espanya que acaba de tindre, i després tenim el campus d'estiu. Fem un campus d'estiu a Foios, a l'Horta, un campus d'estiu obert a qualsevol xicón, xicona, jove que pugui participar al llarg de 2 setmanes de pràctica esportiva vinculada al Colbol i vinculada a lo que hem parlat, a l'esport en general. I això és el tancament de la temporada. 24-25, doncs, un poc en la línia que hem parlat. Continuar creixent en la... en el que és la competició a nivell autonòmic, dins dels xocs esportius, que aquests 5.000 esportistes a nivell escolar d'aquest any puguen créixer i puguem tindre major número de jornades, major número d'equips i major número de practicants de Colbol, continuar en la línia d'obrir escoles de Colbol que consoliden la pràctica del Colbol fora de l'horari escolar, ne tenim en València, n'hem tingut estos últims anys en diferents llocs, doncs continuar en aquest procés, que qualsevol centre educatiu que tingui interès de muntar-la se pot ficar en contacte amb nosaltres, que tenim una bateria de monitors que poden anar a donar Colbol en l'horari que s'establisca, i organitzar el campionat d'Espanya del 2025, que després de la recuperació postpandèmica en 23 i el creixement en este 24, doncs ens agradaria un passet més, més gent, de més territoris, és a dir, aconseguir anar creixent també en eixa línia, no? I això són un poc així a grans trets. De fet, pròximament ens reunirem per avaluar un poquet la temporada i assentar un poquet les bases de cara a l'any que ve, però essencialment anirà per aquest camí. Doncs de segur que el camí serà exitós com este següent fins al moment. Juanjo, moltíssimes gràcies per voler vindre així amb nosaltres a compartir experiències sobre un esport que, com he ben dit al principi de l'entrevista, de segur que ara mateix té moltes famílies assentades damunt de la taula, perquè a lo millor els pares no, però els xiquets han dit això és el que practiquem en el col·le, anem a veure de què estan parlant avui en Telepobla, i dir que ha sigut una mera coincidència vindre amb els colors corporatius del Colbol en el dia d'avui. Enhorabona per tot allò que esteu aconseguint i a continuar pel mateix camí. Moltes gràcies. Gràcies. Fins així el programa En Xoc d'esta setmana. Ja saben que si volen continuar estant informats de tot allò que corre al nostre municipi, els convidem a veure la pròxima edició de Dijous Notícies, així com les diferents repeticions d'este programa. Moltes gràcies per estar al nostre costat una setmana més. Adeu.